Molta gent el que ens venien als serveis socials era demanar feina, perquè la veritat és que la gent el que vol és treballar. I per tant, aquest programa proper configura junt amb el PINS aquest projecte que prioritzem i afavorim l'ocupabilitat i l'ocupació de les persones més vulnerables que tenen més dificultats d'accedir a un lloc de treball en el mercat laboral. La nostra prioritat és la lluita contra la crisi, aturar la destrucció de llocs de treball, generar nous llocs de treball, generar noves oportunitats i sobretot que cap col·lectiu de persones, cap persona pugui en aquests moments a la ciutat de Barcelona, doncs, en la mesura del possible, doncs, quedar-se aïllada, quedar-se de manera cronificada en l'atur.